És veritat que potser el nàstic d'aquesta temporada no ens genera la mateixa sensació de seguretat o de confiança o de control, no sé, dieu-li com vulgueu, que la temporada passada. Però jugades 12 jornades està entre els millors amb un partit menys. I allò que una jornada no ens agrada, avui no ens ha agradat això, avui no ens ha agradat allò, s'acaba revertint. El nàstic, amb alguna excepció puntual, és competitiu, comet errors com tothom i els intenta corregir amb major o menor efectivitat. Que si els dubtes a l'eix central de la defensa, que si la falta de gol dels davanters, que si cal tancar abans els partits... Dóna la sensació que no d'una manera radical i contundent, però sí d'una manera eficaç, es van solucionant alguns dels problemes. La veritat és que té molt de mèrit, que amb els canvis que ha tingut aquesta plantilla, alguns especialment sensibles, vagi sent competitiu aquest equip, continuï sent competitiu aquest equip, vagi evolucionant aquest equip. Ell ha jutjat un missatge durant les últimes setmanes que qüestionava una miqueta l'esperit crític que té aquest programa. L'hem tingut, el tenim i el tindrem, sempre, rotundament. De la mateixa manera que quan ens agrada l'equip ho direm, sempre, sempre. Us podem assegurar que volem el millor pel nàstic, igual que ho vol Dani Vidal. Seguríssim. I sí, és veritat, cada setmana fem un examen del partit. Un examen del partit. I posem unes quantes notes. Hi ha coses millors, hi ha coses pitjors. I aquesta és la gràcia. La gràcia del futbol. Saber explicar les virtuts i els defectes. Perquè si algú vol que diguem que tot és preciós i meravellós i una bassa d'oli i bonic, tant si es guanya com si s'empata com si es perd, si algú vol que diguem que tot va bé i que pujarem segur de categoria, si algú espera que diguem que la culpa sempre és dels altres, no ho farem. Alguna vegada la culpa també és nostra. Volem el millor pel nàstic, insistim. I per arribar a tenir-lo, encara ens falta una mica. I aquí segurament no pas parlem esportivament, però aquest és un altre tema. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, què tal? Comença crític avui, amb aquest esperit de... No, no sé, ara m'agafes, perquè ja t'ho explicaré. Ja m'ho explicaràs. Bueno, ja t'ho explicaré. Som massa crítics. No dic que som massa crítics, però que, és que sempre busqueu... No, bueno, és que clar, si no, ens dedicarem a parlar de, no sé, bueno, de bàsquet. Sí, podríem parlar. De la NBA. Sí, podríem parlar. Perquè també ens agrada la NBA. O de, no sé, o de pàdel. També tindríem un esperit crític, també, parlant de lo que sigui. És veritat, d'això es tracta. Vaig a centrar-me en el tema. Escolta'm, Toni, després de 14 partits sense competir en Lliga... 14 dies. Perdó, sí, 14 dies, perdó. Després de 14 dies sense competir en Lliga, que sí en Copa, allò de la Copa que vam guanyar... Però per tu la Copa no és competir. No, sí, sí. Deixa'm un 14. No, no, que sí. No, però parlo de la Lliga. Era important guanyar i el Nàstic ho va fer. I tranquil, no sé si dir-ho així. Bueno, tranquil no. Bueno, ja. Va ser un partit difícil. Veus com em surt l'esperit aquest? Sí, però va ser un partit difícil, però tranquil en aquesta categoria no hi ha partits. El que sí és cert que al final vas guanyar amb dos gols de diferència. Sí, això, volia dir això, sí. Els últims minuts no vas patir allò de, bueno, ens faran una jugada, i l'equip navegant amb problemes però també demostrant coses positives, doncs va treure una victòria, com deies, molt necessària, perquè després d'una setmana de Lliga que no jugues al partit, si no guanyes et quedes enrere una mica la classificació, sí. I et veus allà a mitja taula, i jo crec que és important que l'equip se vegi i que tothom es vegi l'equip, els mateixos jugadors, l'entorn, tothom, l'afició, vegi l'equip allà ficat, en bona posició, ben posicionat, i això és gràcies a la victòria de Bilbao, perquè si no hagués arribat aquesta victòria, estaríem amb un partit menys, sí, tenim un partit menys, sí. Però, clar, et veuries una mica una posició que diries, bueno, està allà mitja taula. Jo crec que per això és important. I també per les sensacions de que l'equip, aquest equip, ens agradi més o ens agradi menys, és més capaç de fer coses diferents
tan bones com dolentes que el de l'any passat. Ah, molt bé. Al principi parlaves de que no es veia tanta fiabilitat... Sí, no sé com dir-ho, perquè no, sí. I no vull que ens ofengui ningú, però... No vols ser massa crític. No, però és veritat que tinc aquesta sensació de dir... És que no, no sé si la paraula és fiabilitat... Jo crec que aquest equip és menys previsible. Ah, mira, potser sí. És a dir, tant per lo bo com per lo dolent. Ah, potser sí. És a dir, jo diria... que potser perquè estem una mica sugestionats per lo que vam veure la temporada passada i per lo que esperàvem aquesta temporada i per lo que sabem, perquè vam veure la temporada passada que aquest cos tècnic va construir un tipus d'equip, esperaven aquest mateix tipus d'equip. I jo crec que estan a la búsqueda d'aquest mateix tipus d'equip. Però mentrestant, l'equip va traient partits endavant en els que deixa la sensació de que potser no acaba de tenir aquesta solidesa, però per una altra banda és capaç de fer coses que l'any passat potser no acabava de fer. Fer 3 gols fora de casa, sí, senyor. Anar a Lugo i a la mitja part anar 0-2, és a dir, la temporada passada tot això costava una mica més. Llavors, la balança està allò, no? És a dir, estem a la búsqueda d'aquesta solidesa, perquè sabem que l'entrenador i el cos tècnic busquen això, però mentrestant l'equip va navegant i va navegant mantenint una mica el rumb, és a dir, a les posicions capdavanteres i bueno, sense aquesta fiabilitat no saps quin nàstic te trobaràs. Hem vist nàstic que a Lugo, pum, en mitja part ja anaven 0-2 i després veus, o en 20 minuts, i després veus la cara una mica menys fiable. A Bilbao, doncs, vam veure un equip que va patir al principi, però fins i tot així va ser capaç d'anar 0-2 i després tancar el partit. Bueno, menys fiable defensivament, estrenant el camí, però amb algunes constants que vam veure la temporada passada. Per exemple, la pilota aturada comença a funcionar, com vam veure l'altre dia. Sí, Marc. Bueno, al cap i a la fi, jo crec que estem en aquest camí, però amb un nàstic que... potser nosaltres mateixos, si comencés de nou... Si no existís la temporada passada... Exacte, si el cos tècnic hagués arribat aquesta temporada i tal, potser faríem un altre anàlisi, si ho penses de veritat. És veritat. Pensaríem, bueno, potser està buscant això, està buscant allò, o estem tal. Però, clar, com que coneixem l'entrenador de la temporada anterior, que la seva trajectòria de futbol va ser del que va construir la temporada passada, el que va buscar construir, doncs... analitzem el que està fent aquest equip en funció del que esperem veure. Cert. Llavors, si aquest comencés de zero, si aterréssim aquí i no sapiguéssim res, parlaríem d'un equip que potser està a la busca de la seva identitat, que potser vol ser més atacant o que vol tenir més control. No sé. És a dir, faríem diferents anàlisis i jo crec que tot ho fem en funció de que sabem el que està buscant el cos tècnic, que és un model d'equip... un estil d'equip, un model de futbol com el de la temporada passada. I dit tot això, Toni, té molt de mèrit tornar a estar allà. És que té molt de mèrit, perquè l'equip està allà, està amb 18 punts, està tocada la promoció, té un partit menys, es podria col·locar dins de la promoció. Per tot això, torna a tenir molt de mèrit. Sí, esclar, al final la temporada, amb aquesta irregularitat, de deixar diferents sensacions, un cop va sortir golejat de forma contundent, que la temporada passada no vas tenir això, però en funció d'aquesta regularitat estàs allà, és a dir, estàs ben posicionat, que és el que hem comentat, i com que sembla que han punxat i sí que hi ha sang, que la Culto és un equip humà, que ha perdut per fi, comencem a... A més, amb el Sestao, un equip de més aviat a la zona baixa... Llavors dius, bueno, veurem, perquè semblava que hi havia un equip que jugava a la seva lliga i després la resta. La resta segueix tot molt igualat. És a dir, al final no hi ha equips que comencin a destacar, però el que sí que està molt clar és que l'equip està ben posicionat i que, bueno, a expenses de millorar tot això que hem dit, que l'equip està així. Potser no ho millori, no arribi als estàndards que vam veure la temporada passada a nivell defensiu, però, per una altra part, potser això és positiu en el sentit de dir, bueno, no són tan fiables defensivament, però podem fer més coses en atac. O som un equip més imprevisible que és capaç de fer coses diferents. Bueno, al final... Aquí apareix el meu resultadisme i no, a mi el que sigui per estar a dalt. Clar, però si al final estàs així ja... Correcte. Hi ha equips que tenen un camí diferent per arribar a l'objectiu. En aquest cas, nosaltres esperàvem un altre tipus de camí. De moment no veiem això,
No. Sí, clar, però sí que és cert que l'equip està ben posicionat, està bé, no?, en aquest sentit. Sí, sí. Escolta'm, del partit al camp del Bilbao Athletic, deixa'm parlar de la figura d'Àlex López, que va ser titular. Tu em vas parlar, quan va arribar al Nàstic, a principis de temporada, parlaves de que coneixies Àlex López per la seva trajectòria, va tenir l'oportunitat i fins i tot va obligar, entre cometes, obligar, a variar una mica el dibuix de l'equip damunt el terreny de joc. Però no sé si va sortir el que es buscava, el que no es buscava... Això de futbol, això de futbol és meravellós. És alquímia pura i no saps mai com sortirà. Sí, perquè per moltes mètriques i molta... Avui el big data que tot està... Sí. Doncs és evident que quan tu fas una variació de l'11 com la que va fer Dani Vidal ficant un jugador com Àlex López, per les seves característiques, que és un jugador tenint la pilota de combinar, de tocar, a pim-pam, de venir-se al mig del camp, no és un jugador que arribi, que t'assumi gols, no ho ha fet mai. Llavors, si tu fiques aquest jugador, quan el tens a cada dia, saps quin tipus de jugador, treus un davanter, renuncies una mica a jugar al 4-4-2 i el fiques al centre del camp, per què és? Per intentar tenir una mica més de control, per intentar tenir una mica més de pilota. Va sortir? Doncs, no sé. El resultadista diria que sí. Clar, perquè al final tu dius, bueno, el Nàstic va tenir més pilota? No, vam tenir la sensació que ara el control venia per part del Bilbao Athletic, que t'arribaven més o menys fàcil, que no tenies el control de... que no feies posicions llargues, que no tenies pilota. Va sortir? No. Però clar, la mitja part, arribes 0-2. Per què? Perquè has estat un equip molt efectiu. Has aguantat l'embrancida de l'Athletic Club de Bilbao, i resulta que arribes dos cops, una de l'estratègia, que marca els partits, i una segona del gol de Pablo. Arribes a la mitja part, 0-2. Clar, la lectura que fa l'entrenador, quina és? Ha sortit bé? Bueno, anem 0-2. Clar, jo també. Àlex López ha participat, ha donat, o hem transformat la cara de l'equip en l'entrada d'Àlex López. No... No ho personalitzem amb ell. No. És el que volíem buscar, ficant la figura d'Àlex López. Sí. Fiquem-lo com una figura, no com ell, perquè al final... No, perquè no ha tingut incidència al joc. Has estat més propositiu, has tingut una mica més de pilota, has tingut més control? No. Vas guanyant? Sí, 0-2. Què fai? Canvi. Per què? Perquè no m'ha sortit. O no era el que esperava. Meravellós, el futbol. Però clar, al final vas 0-2. Sí. Però clar, el canvi a la mitja part... intuint que no hi ha problemes físics d'Àlex López, és que el cos tècnic té la sensació que no ha acabat de... Llavors, què et tornes? A el que et fa sentir més segur, que és tornar a posar un davanter, jugar en dos puntes, jugar una mica més directe, i al final acabes tallant el partit, però clar, fas el canvi i te fan el gol al minut 52, em sembla. Llavors, dius, aviam si ara que hem fet el que... Anem 0-2 i ara aviam si ens remunten. Al final no va ser així i l'equip va acabar de fer l'1-3, però sí que és cert, per això diem que l'anàlisi que fem de vegades és que aquest esport té aquesta connotació. És a dir, tu pots fer les coses... A mi, jo, amb l'entrada que va tenir el partit al Bilbao Athletic, el més normal és que t'hagués fet gol. Sí, és veritat, sí. Perquè va entrar molt bé, va tenir ocasions, va tenir centrades, va tenir... Clar, si te fan gol, ja... Però clar, és que tu buscaves una cosa, no va sortir, però en el resultat sí que va reflectir. I la conseqüència de que no va sortir, l'explicació més clara és que tu a la mitja part vas tornar una mica i vas treure aquesta figura d'Àlex López. Que, per cert, a tu t'agrada l'Àlex López. Tu vas dir que és un jugador molt interessant i que pot ser molt útil de cara al futur. Potser no sé si ara té els minuts que hauria de tenir o no, això és una qüestió de l'entrenador, però que és un jugador molt útil de cara al futur. És un jugador que et pot aportar un perfil diferent i per això el va ficar l'altre dia a l'11 l'entrenador, perquè és un jugador que te pot donar aquesta mobilitat al centre del camp, un jugador que sempre te dona línies de passada, que pot tenir opcions, que sempre dona opcions al que té la pilota. Clar, és un jugador que després no t'arriba, no te fa gols. Clar, és que al final té una mica això, però tot el que pots buscar en aquest perfil és un jugador que t'ho pot aportar. A mi, jo crec que té experiència, té qualitat per fer aquesta funció. L'utilitzarà molt sovint? Veurem. Tal com va sortir l'altre dia, com que no sabem si va sortir bé o va sortir malament, no sabem si repetirà. Molt bé. Escolta'm, de coses d'aquestes que jo dic que la sensació és que va evolucionar l'equip i ens agrada, i això té molt de mèrit. Tu, tancar el partit, perquè això, a més el mateix entrenador ho deia durant les últimes setmanes, hem de tancar el partit perquè no ens acabin empatant. El Nàstic va tancar el partit. I la segona, una cosa que tu apuntaves, quan parlàvem d'això de l'eix central de defensa, deia, però Toni, és que clar, ja ho sé, treballar, ja ho sé. Però què s'hauria de fer? I tu vas dir, tornar a l'origen. L'equip ha tornat a l'origen, 3 setmanes consecutives de Dufour, Leal, centrals, i sembla que a poc les peces van encaixant. Sobre el de tancar el partit,
es pot tancar el partit tancant-te darrere, no? Sí. És a dir, bunkeritzant-te. No, jo em referia a fer el tercer en aquest clar, cas. La temporada passada, amb un 1-0, guanyaves molts partits perquè tancaves defensivament. Sí, sí. L'altra opció és sempre tenir una amenaça. És a dir, un equip que no es tanqui només i que surti a la contra. Vam veure que una transició ràpida, vam fer el tercer, i això és tancar el partit, també. Tancar el partit és tancar el partit de dir, bueno, baixo el ritme, em sento molt segur bunkeritzat defensivament i no em fan gol, que era una mica la sensació que tenies la temporada passada, i aquesta temporada, com que l'equip potser no té aquesta seguretat, doncs surt una mica més a la contra i tanca els partits amb un tercer gol que et permet arribar al final amb aquesta tranquil·litat. Sobre el tema de l'eix de la defensa, és que jo crec que el que necessita aquesta posició sempre és confiança, estabilitat i confiança. Clar, vam veure al començament de temporada que no acabaves de confiar en el que havia arribat, lesions, falta de continuïtat, alguna errada, sumaves tot el còctel i al final acabes posant Òscar Sant, que és el teu home de confiança allà, que saps que, no, que ho fa més o menys bé sempre, però no és un central. Jo crec que era una posició inestable. D'acord? I per un equip com el Nàstic no pots tenir aquesta posició amb inestabilitat. És evident que sí, que si tens tres jugadors que poden jugar, que tal, bueno, està bé, també no és una opció, però sempre la majoria d'entrenadors sempre busquen tenir una parella de confiança, de dir, és que aquests dos estan funcionant i l'equip sap que aquests dos seran els que jugaran i com ho fan, i per això deia que necessitaven buscar una parella, no sé quina, sí, que en aquest cas ha estat Dufour Leal, i fer una aposta de dir, bueno, amb aquests jugadors jugarem, i potser l'altre dia ens van fer un gol de cap, que potser temporada passada era difícil que trobar-lo. Sí. Però bueno, al final jo crec que se van estabilitzant i l'equip va trobant aquesta línia a nivell defensiu. Mm-hmm. Escolta'm, Toni, futur, perquè n'hem de parlar. Jo sé que a tu t'agrada sempre parlar partit a partit. Escolta, primer diumenge, pròxim partit, mirem com tal, però ja s'està parlant d'aquesta etapa reina que tenim ara pròximament. Algú compara amb pujar el Tourmalet. Jo crec que són quatre ports de muntanya de categoria: Tourmalet, Madeleine, Croix de Fer, Galibier, tot junt, que és Andorra, Barça Atlètic, Celta Fortuna, Cultural Leonesa. Després encara quedarà Pontferradina, també, que seria un aspirant a pujar de categoria. Diumenge, 17:45, Andorra, el nou estadi. Després, diumenge 24, el partit del Johan Cruyff contra el Barça Atlètic. El partit ajornat, aquell dimecres, a la tarda, 19:45 contra el Celta. I tancar, diumenge, una altra vegada a casa. I contra després ve la Pontferradina? I després Pontferradina, allà. Jo ficaria el paquet allà. També, al de 5 partits. O sigui, fem una etapa d'alta muntanya de 5 ports de muntanya. Sí, dintre del que és aquesta categoria, que sempre hem dit que qualsevol camp, vas a l'Arenteiro i mira el que va passar. És a dir, pots anar a Salamanca, Unionista, és a dir, al final hi ha molta igualtat, qualsevol camp és difícil. Clar, parlar d'aquests partits, doncs, fan una mica de patxoca, perquè l'Andorra ha de ser un equip que ha d'estar dalt. El Barça Atlètic, el filial sempre se'ls està donant bé al Nàstic. Cert. I tornem a 3 de 3 en guany. Per això diem que, sí. No crec que sigui allò de dir, bueno, pànic, perquè a més al Barça Atlètic li està costant molt guanyar partits, porta 7 empats seguits, però bueno, sempre és un equip complicat, però els està anant bé amb els filials. Després Celta que jo he dit ajornat, que és un filial que a mi quan agafen ritme i ara comencen a... Estaven a baix de tot i ara han començat a guanyar. És un equip que ho fa molt bé per la seva pròpia estructura i la seva filosofia. És un equip que va cap endavant i té qualitat. I després arriba Leonesa per Ferradina. Sí, que com hem dit, bueno, sembla que... És terrenal, sí. Correcte. I la Ponfe, que jo quan he vist a la Ponfe... A tu t'ha agradat? A mi m'ha agradat. Sí, jo crec que és un equip que té recursos ofensius, que no acaba d'arrencar, que està ja una mica a mitja taula, però jo veient aquesta categoria, segur que amb irregularitat, però anar ja al Toralín amb un equip que té aquests recursos ofensius i que és un club que en teoria també aspira a estar dalt de tot i a pujar de categoria, doncs jo crec que serà també un partit complicat. Després no sé el que ve, que també segur que serà difícil. No, segur, però, bueno, no ho he mirat. Com que ens agrada fer això de paquetets, mira, 5 partits que l'equip pot donar una mica la mesura de quina és el seu nivell. Si d'aquests 5 partits surts amb bona posició a dalt i donant bones sensacions contra aquests rivals... És que gairebé coincidiria, no exactament, però amb allò de la jornada 20 que ens vas dir, ostres, necessito potser unes quantes jornades més per veure si es resulta... Bueno, la primera volta per anar situant, perquè ara mateix... És molt difícil. Fins ara, hem vist ara allò de la Culto, però fins ara hi havia un equip que jugava una altra lliga i la resta estaven allà molt igualats. Equips que estaran a dalt de tot,
És que jo ara mateix... És que no, jo... És difícil. Sí, sí. Però... Bueno, algun sí que el comences a descartar, bàsicament perquè estan a baix i sembla que han canviat fins i tot d'entrenador i sembla que tenen problemes, però sí que hi ha un paquet d'equips molt ampli. Hi ha tres o quatre que sí que podies dir estan molt a baix, sí, aquest... però la resta, estàs parlant de 12 o 14 equips, sí, que sí, diries, sí, sí. Bueno, i aquest estarà a play-off o estarà lluitant mirant cap a baix? Sí, no ho sabem, clar. Perquè està tot molt igualat i sabem que amb un parell de partits, amb aquesta igualtat, guanyes un parell de partits, estàs a baix i et fiques a dalt, almenys en aquestes alçades de temporada. Quan arribem, passem aquests 5 partits, anem arribant a final de la primera volta, jo crec que s'anirà visualitzant quins equips poden estar, se van posicionant cap a dalt i quins equips començaran a mirar cap enrere. Doncs haurem d'esperar això, eh? De moment, Leonesa 27, Arenteiro 21, és que clar, hi ha 6 punts de diferència. Andorra 20, Andorra és el pròxim rival, eh? Recordem-ho, eh? Si el Nàstic el guanya diumenge, el supera la classificació amb un partit menys el Nàstic, això és molt important. Baracaldo 19, Real Sociedad B, Sanse 18, el Nàstic també amb 18, està en 6è lloc de la classificació, però és veritat que hi ha Lugo, Real Unión, Unionistas, Promesa, Zamora, tots aquests equips que estan allà just per darrere, o Celta Fortuna, que també amb un partit menys està remuntant posició. Lugo, que també està porta 7 partits sense perdre, sí. Bueno, és un equip molt defensiu, però també és un equip, és un club que està una mica, sí, entre cometes, obligat a tenir ambició i estar dalt. No tenen mal equip, els hi vaig veure una mica defensius amb el seu plantejament, però és un equip que acaba de trobar una mica aquella línia de guanyar 1-0, 0-1, no em fan gols. És un equip que també jo crec que estarà a la part alta, però encara no s'ha definit. I a tot això tornarà David Concha. Hi haurà efecte Concha? Què pot representar el retorn de David Concha? Primer, no sabem que aquest noi no ha jugat des del juny. Sí, sí, des del dia al Màlaga, bàsicament. 6 mesos. Està entrenant bé perquè no és un tema de lesió. Jo espero que sigui una aportació més ofensiva. De fet, amb aquesta variació de jugar amb Àlex López, t'aguardaves un jugador més a la banqueta a nivell ofensiu. No? És a dir, al final... van entrar Alex Jiménez, sí, no? Sí. Va entrar Jaume Jardí, sí. Va entrar Antoñito. Sempre, sí, sí. Bueno, al final, en l'entrada també de David Concha, tindràs més opcions ofensives i era algo que a mi al principi de temporada em preocupava una mica. Veia, no?, que si jugaves en dos puntes, més o menys el que tenies, no sabíem el rendiment de Àlex Jiménez, que sembla, sí, que pot ser un jugador que aporti, que no ho veiem nosaltres, sinó que l'entrenador que pugui aportar, només, és a dir, que és un jugador que suma. Si ara sumes, afegeixes a David Concha, doncs jo crec que quan l'entrenador miri al costat en qualsevol partit, sempre tindrà una opció. Més tenint en compte que una de les notícies positives d'aquesta temporada és Narro. Mira, tu anava a dir, el problema que té David Concha es diu Víctor Narro. Bendito problema, que diria aquell, eh? Jo crec que poden jugar els dos sense cap problema, pot l'entrenador, aquesta circumstància de que no pugui jugar per l'esquerra, pot obrir una nova versió de David Concha. Ah? Sí. Ah? Jugar per la dreta, que m'ha canviat, veurem, ser una alternativa a Víctor Narro i per què no veure en David Concha amb una mica més de llibertat. És a dir, no tant a la banda. Molt bé. Per què? Perquè és un jugador de qualitat, és un jugador irregular, jo crec que li falta un punt físic, sempre ho he dit, però per qualitat, per ser, és un jugador que hauria d'oferir coses diferents. Si aconsegueixes que aquest jugador participi molt més al joc, per exemple, per dintre, és una opció que et dic que ara em ve al cap pensant en el que em dius, no? Com que ara té Víctor Narro, serà difícil que jugui de titular, perquè ell juga a l'esquerra. Bueno, veurem si pot jugar a la dreta o si inclús pot jugar una mica per dintre en segons quines situacions. A lo millor no per un partit sencer. Ara mateix no visualitzo jugant amb un punta i per darrere David Concha, perquè no ho he vist, no? Però potser, a lo millor, sí, per sortir al final, o al tram final d'un partit, si necessites algun jugador que t'adoni aquesta espurna i que te faci alguna cosa diferent allà a prop de l'àrea. Bueno, jo crec que sempre és una bona notícia que torni un jugador de qualitat i, a més, que torni sabent que on juga hi ha un jugador que està donant un molt bon nivell. Molt bé, doncs veurem si debuta ja pròximament o haurem d'esperar uns dies perquè l'equip està funcionant molt bé, ja veurem. Toni, la setmana vinent més.
I millor no ho sé. No, no, clar, és que això no depèn de nosaltres. Si això depèn de nosaltres, direm més i millor, segur. Però com no depèn de nosaltres, nosaltres el que farem aquí és explicar què és el que hagi passat diumenge a 5:45 contra l'Andorra. Gràcies, Toni. Molt bé.